Hola, vos passo a explicar quins són els professionals de la salut en els quals podeu confiar per iniciar una lactància materna satisfactòria. Quan estareu embarassades, la llevadora serà el vostre professional de referència que vos assessorarem, vos guiarem i vos acompanyarem per assessorar-nos de forma prèvia a tindre una lactància satisfactòria i guiar-nos sobretot en el que són els primers dies per a aquesta lactància quan arribéssim a casa sigui de la millor forma possible. Altres professionals que ens ajudaran seran la nostra pediatra o pediatra i les nostres infermeres i infermers de pediatria, al igual que les infermeres que estiguin neonats en cas que el nostre bebè estigui ingressat a una unitat de neonats. Així que qualsevol cosa que necessites prèviament al part t'assessora amb la teua llevadora i sap guiar i acompanya, i quan tinguis el teu bebè continues l'acompanyament amb la teua llevadora, amb el teu pediatre de cabecera i la teua infermera de pediatria i amb tot el professional de planta que t'acompanyarà i t'ajudarà durant aquest camí.